arribant a afirmar públicament que el franquisme va ser un dels agents que va fer gran a la nostra ciutat. Això diu Carles García Fas, president de Noves Generacions de la Vall d'Uixó. Carlos. Bé, nosaltres, jo sempre dic, quan parlem d'aquestes coses de memòria històrica i d'ideologia, perquè al final parlem d'ideologia, que nosaltres, joves socialistes, des de l'any 1903 que vam néixer com a organització a nivell d'Espanya, tenim clar una cosa, que és que per a ser demòcrata cal ser sí o sí antifeixista. Són coses incompatibles. Estem a l'any 2015 i Noves Generacions pareix que encara té dubtes amb aquesta qüestió. I crec que això és un problema gran i un problema greu que s'ho han de mirar. I crec jo també que és una qüestió que no representa la joventut valenciana tindre aquest tipus de representants a una organització juvenil. També avui, per exemple, jo li recomanaria, perquè potser podem parlar de, com deia Alfonso Rus, de xiquillades, de gestos banals per a gent del PP, aquest tipus de comentaris o d'actes, però avui la pròpia Universitat de València feia honoris causa a un hispanista reconegut internacionalment, que és Paul Preston, per escriure llibres sobre l'Holocaust espanyol, del franquisme, de la Guerra Civil. I jo crec que si la gent de Noves Generacions, com Carles García Fas, llegirà més a Paul Preston en lloc d'autors revisionistes franquistes, doncs potser quan parlarà de memòria històrica faria un poc més de rigor i un poc més de respecte, sobretot a la gent que va morir, no només durant la guerra defensant la república, la democràcia republicana, sinó durant 40 anys de dictadura, per defensar coses tan bàsiques com que ell poguera votar o que ell poguera tindre una beca educativa per poder estudiar o uns drets que pareix que no té clar que van ser gràcies a la democràcia i no gràcies al franquisme pels quals els té. I jo espero que per part de Noves Generacions que es prenen mesures exemplars, perquè crec que la gent jove del PP, igual que qualsevol jove valencià o de qualsevol país del món que està en política, el que vol és que la política millora, evoluciona i progressa, no? I tindre aquest tipus de persones o de pensaments al teu costat, doncs per a mi és un perill i són coses que altres països no se veuen. Tu vas a Alemanya i és impensable veure un carrer dedicat a Hitler o una persona jove que parli bé de Hitler i de l'Holocaust als jueus, no? Doncs així pareix que encara hi ha gent que no té clar.